La donzelleta ve del camp a la posta del sol amb un feix d'herba i du a la mà un ram de roses i violes, ja que, com acostuma, es prepara a guarnir-se demà, dia de festa, la cina i els cabells. S'asseu amb les veïnes a l'escala la vella per filar de cara cap a on el dia es perd. I va parlant del seu bon temps, quan els dies de festa s'adornava i encara fresca i àgil solien ser la nit ballar amb aquells que eren companys en la més vella edat. Ja els aires s'enfosqueixen, és més oscur el blau i les ombres davallen de pujols i teulades a la blanca claror de la lluna recent. Ara anuncia la campana la festa que s'acosta. I amb aquest so diríeu que es reanima el cor. La tropa de noiets cridant a la placeta i aquí i allà saltant fa un alegre aldarull. I mentrestant torna a la parca taula xiulant el llaurador i pensa en el seu dia de repòs. Després, quan s'ha apagat en tot altra torxa i tot el restant calla, se sent picar el martell, se sent la serra del fuster que vetla amb una llumeneta al taller clos i s'apressa i s'aplica a acabar l'obra abans que trenqui l'alba. Aquest és, dels 7 dies, el dia més plaent, ple d'esperança i d'alegria. Demà, tristesa i tedi durant les hores, i el treball de sempre en el seu pensament tornarà cadascú. Jovenet jogasser, aquesta edat florida és com un dia ple de goig, dia ben clar i serè, que precedeix la festa de la vida. Frueix, jovencell meu, estat suau, estació de gaudis aquesta. No vull dir-te res més, però la teva festa, mal que tarde a arribar, no et sigui greu.